nit, Alba, què tal? Espera, ara Ara sí. ja t'ho Bona sabem. nit, bona nit. Bona nit. Com hem dit, llevadora i que formes part de l'Alpac. Què et va impulsar a fer-te llevadora? Doncs jo sóc d'aquelles persones que va néixer amb la vocació. Tenia molt clar, des de que tinc ús de la paraula, que volia, i ho expressava així, metge de nens petits, em referia a bebès, però crec que en el fons sempre vaig saber que la meva vocació era ser llevadora. Perquè, a part, una de les coses que fas és parts naturals. Sí, parts naturals A casa. a casa. Sí, perquè parts naturals els pots fer a l'hospital, però jo crec que potser la cosa més concreta, no? I que hi ha menys llevadores que s'hi dediquin, és en l'atenció als naixements a domicili. Sí. Ara deies que és una vocació per tu, però, clar, això... Has tingut altres vessants mèdiques, diguéssim, no només especialitzar-te en parts, o potser no especialitzar-te només en nens? Tenies algun plan B? No. No hi havia plan B. De fet, vaig fer infermeria, però tenia molt clar que volia ser llevadora. Va ser tan així que amb el Torrent de les Bruixes, amb el CAU d'aquí Terrassa, vam fer i amb l'Ateneu Candela, vam fer cooperació internacional a Guatemala durant un temps, i allà vaig acompanyar el meu primer naixement, quan només tenia 18 anys. Uau. Jo. I l'experiència què? L'experiència brutal, perquè... Tal com te l'esperaves? Perquè, clar, t'ho imaginaves, però al veure-ho en directe deu canviar. Sí, perquè, a més, érem una comunitat que estava no al mig de la selva, però no hi havia ni llum ni aigua corrent en aquell moment, i, clar, acompanyar una dona de part per mi va ser un immens privilegi, i em vaig adonar que realment es confirmava, no?, que la meva vocació era ser llevadora i que lluitaria el que fos, no?, que són unes oposicions bastant dures, però que m'hi vaig presentar 4 anys seguits, vull dir que tenia molt clar. Vaig fer salut mental també, abans em vaig especialitzar en salut mental perquè no vaig treure plaça, i m'ha anat molt bé també després per poder complementar la meva professió final, no? Perquè la funció de la llevadora no és només... O sigui, teniu altres funcions, no només a l'hora del part, no? Correcte. Suposo que hi ha altres més coses que acompanya... Sí, de fet, jo tinc plaça a l'Institut Català de la Salut, en un centre d'atenció primària. A mi m'agrada molt la ruralitat, estic en una zona d'Alcover i Valls de Tarragona. I allà doncs, donem atenció a tota la salut sexual i reproductiva al llarg de la vida de les dones, des de la menopausa fins a problemes ginecològics, el seguiment de l'embaràs, del postpart, la lactància, i jo m'he especialitzat en temes de sòl pelvià i incontinència urinària. A trets més amplis, ara has dit l'assistència mèdica a nivell rural. En quin estat de salut es troba aquesta atenció? Ja ara entrem a parlar més de lo teu, Sí. Però com respira això? La gent està indignada? Falten recursos? Falten recursos i en falten especialment en llevadores. El problema és que l'accés a la nostra especialitat està regulada ministerialment i hi ha aquí a Catalunya, que les llevadores tenim moltes competències i moltes més, jo crec, en l'àrea rural, perquè tens un cúpul de població, no?, que coneixes, que vas molt a domicili, ja no només en el part, sinó també en el postpart. Hi ha una atenció, doncs, això, no?, més de poble. Realment falten recursos i, sobretot, recursos humans, perquè, diguéssim que s'orquestra des del Ministeri a Madrid. I aquí a Catalunya, que tenim moltes competències assignades, realment no podem desplegar tota la cartera de serveis que tenim perquè hi ha una manca de professionals. I això ens limita moltíssim, a nivell d'autonomia, però a nivell de realment donar una atenció a la salut materno-infantil com Déu mana, no? I com seria un part a casa? Perquè, a veure, tothom té la idea de les àvies que abans tenien els crios a casa. Clar, suposo que això ha canviat molt, encara que els tinguis a casa, no? Però hi ha altres
Bueno, actualment nosaltres som una associació que ajunta, no, totes aquestes llevadores que ens dediquem al domicili. Justament doncs, faig esment a la guia que vam actualitzar doncs, aquest mateix any, en la que una mica s'expliquen els criteris que hi ha, són criteris de baix, mitjà, inclús alt risc, en els que és possible doncs, que una família apareixi a casa. Sempre parlant de seguretat, perquè després hi ha l'autonomia de la família i de la dona, no? que a vegades ens l'oblidem. En el nostre medi és menys freqüent perquè no està contemplat dintre la cartera de serveis de salut, però en d'altres països, com podrien ser Holanda, allà doncs, un 30% de les dones donen a llum a casa seva i està contemplat... Sí. Aquí a Catalunya, pel que diu a la vostra guia, és un 1-2%, es mouen aquestes xifres. Tu estàs parlant d'un 30%, on, perdona? A Holanda, per exemple. Holanda. Sí, però Nova Zelanda, el Canadà, o sigui, no és un país concret. Gran Bretanya també, per exemple, és un país on les dones tenen accés des del sistema públic a aquesta opció. A Alemanya també hi tenen accés, però és una taxa una miqueta més baixa. Al final és una opció. No deixa de ser una opció per poder escollir, i el que és més important i que creiem les llevadores del PAC és que un dels ítems importants és que justament en aquest moment et pugui acompanyar una professional sanitària. La feina de les llevadores, i l'estic definint específicament amb el verb acompanyar i no fer o assistir, perquè la nostra feina en realitat és poder acompanyar en el naixement sense cap intrusió sanitària. Però justifica la nostra presència el fet de que a vegades als parts passen coses inesperades i, per tant, nosaltres som les professionals de referència que poden donar, poden observar aquests signes d'alarma abans que es presentin o poden donar resposta a complicacions obstètriques. I clar, també, ara pensant-ho també amb la coordinació que has de tenir amb algun centre sanitari en cas que hi hagi algun imprevist, no? Vull dir, és a dir, tu has d'avisar, tu entenc que tu dones la senyal de que tu estàs en aquella casa assistint a una persona... Normalment no, perquè pensa que el gran percentatge de trasllats que tenim, que vindria a ser un 14%, és per decisió materna per parts llargs i cansament. És a dir, per necessitat d'analgèsia. En el nostre medi tenim aquesta opció i, per tant, hi ha dones que tenen un part que camina i que va amb uns temps que són assimilables, però hi ha famílies que en el seu part troben dificultats, com per exemple un part molt llarg. Aquests parts a vegades precisen d'analgèsia o inclús alguna intervenció. Però quan ens traslladem per aquest motiu, que és el gran gruix de trasllats, no precisa cap atenció urgent. Al final t'estàs traslladant perquè és un part feixuc i llarg. Llavors, normalment acompanyes la família a l'hospital, fas el trasllat amb el cotxe propi i el que fem és un canvi de guàrdia. És a dir, les professionals que l'hem estat acompanyant fins a aquell moment parla amb l'equip de guàrdia i explica una mica els motius del trasllat, quines constants hem pres, quins controls se li han fet, si hi ha hagut tactes vaginals, i una mica fer aquest trasllat d'informació amb els professionals de l'hospital. Perquè, clar, hi vas sola? Quan vas a fer... Nosaltres treballem de 2 en 2, però depèn una mica de l'equip que t'atén. Nosaltres treballem que som 4 llevadores, perquè totes tenim fills, feines, i penseu que estem de guàrdia 24 hores durant 5 setmanes, de la 37 a la 42 d'embràs. Per tant, és una dedicació molt important en aquesta feina, i nosaltres som 4 perquè ens permet conviure amb la nostra vida personal, amb la nostra altra vida professional, i a més ens permet ser 2, el que ens permet una atenció, imagineu-vos. Som 2 professionals per una família de parts, això no ho té cap hospital, evidentment. Nosaltres ens agrada ser 2 perquè una, en cas de complicacions postpart, podria estar pel bebè i l'altra per la mare, per exemple. D'acord? I tenint un rati d'una família que està donant a llum
per 2 professionals, doncs creiem que és un índex de qualitat molt alt, també. I a nivell d'equipament, també, sobretot a cases, o almenys jo també és el primer que em vaig preguntar, també a nivell higiènic, saps? Aquesta pregunta m'agrada molt, Pau, perquè jo crec que és un tema que en el tema obstètric hi ha molta mitologia. No? Podríem parlar de la volta de cordó o del parto seco o de coses que estan molt arraigades a la nostra cultura. La higiene i sobretot l'esterilitat, vale? Jo sempre l'explico de la mateixa manera. Vale? Els nens no necessiten esterilitat per néixer perquè, si no, la naturalesa no hagués fet el forat del cul, no? L'anus al costat de la vagina. Els nens justament necessiten colonitzar-se de tot això i necessiten empapar-se d'aquestes bactèries i necessiten, doncs sabem aquesta microbiota, no? Justament lo rica i lo necessària que és. Una cesària sí. Vale? Entrem en una cavitat estèril, però la vagina no és estèril. No? Pensem en sexualitat, pensem en un concepte més ampli i, per tant, pel part a casa sí que portem material. Evidentment, portem medicació d'emergència, portem un embú neonatal per si és necessària una reanimació, portem molt equipament, però l'esterilitat i la higiene, mentre hi hagi una casa amb un estat d'aigua potable, i n'hi ha suficient. I pensa que ja hem atès a vegades naixements al jardí. I ara en recordo un sota una alzina, saps? Va trencar aigües, era un segon fill, aquells parts ràpids, que ens vam posar 2 guants i ajudes a la mare a treure-se-la ella mateixa. I aquest és tota la teva funció durant el part, no? Però la higiene és un tema molt mitològic i que a vegades els hospitals tampoc donen peu a malentesos. Sí, allò que veiem a vegades a les pel·lícules de trae toallas i agua caliente, no? Perquè d'allò és així? Seria... Sí, però amb això en principi n'hi hauria suficient. Hi hauria prou. I així no d'això. Va, i al PAC també feu formació de noves llevadores. Sí. Fem formació de noves llevadores i, sobretot, nosaltres com a associació tenim una cosa que tenen poques associacions sanitàries i que també reivindiquem, que és que fem formació obligatòria anual d'emergències obstètriques per les pròpies sòcies. És a dir, nosaltres, per ser sòcies del nostre club, has de fer aquesta formació de forma obligatòria un cop l'any, que no és necessària que sigui la nostra, no? Tu pots fer un curs de reanimació a l'Hospital Taulí de Sabadell, però l'has de tenir feta, no? Perquè aquesta actualització anual és la que t'assegura poder respondre d'una manera eficient, eficaç, en el moment que tens una emergència. Això, encara que ens sembla increïble, per ser del Col·legi Oficial d'Infermeria o de metges, no t'ho demanen. I llavors, això és una de les coses que nosaltres reivindiquem. I aquesta guia que ens parlaves abans, a qui va dirigida? Als nous pares o a les noves llevadores? En realitat va dirigida a tothom i una de les coses que fem com a funció, com a associació professional, és justament divulgar l'evidència científica. És una guia que tot el que diu està referenciat amb evidència actual i que més és clicable. És a dir, tu cliques en aquell link i et porta a la pàgina de l'estudi que t'està explicant el que tu estàs justificant en aquell moment. I on la podem trobar? A la pàgina web del PAC. A la pàgina web del PAC. Hem de dir que l'hem xafardejat una mica i realment a cop de clics va portant a les pàgines que toca. Ja per anar acabant més o menys, això del part a casa cada cop està més acceptat. Dèiem abans, parlàvem d'un 1-2% aquí a Catalunya, que no és una cosa habitual, però estan anant a més. I sobretot si tu, per la gent que s'està plantejant, ho recomanaries? Jo no recomanaria mai res a ningú. És a dir, penso que això és una opció que hi ha de ser i que hi ha de ser amb seguretat, per tant que el sistema l'hauria de garantir, exactament, no? Garantir el seu accés gratuït perquè fos així, d'una manera segura i que hi poguessin accedir les famílies que realment hi volen accedir, no que s'ho haguessin de costejar elles mateixes, però per altra banda penso que no va en augment perquè hi ha limitat el número de llevadores, que és una mica lligant-ho amb el que dèiem al principi. Hi ha una falta de professionals que fa que hi hagi molta més demanda de la que nosaltres podem ofertar, podem assumir. Exacte. Per tant, ens passem el dia dient a famílies que no. Hosti, dur que això. Però està havent-hi
hi ha molt poques persones que es vulguin preparar o que tinguin aquesta vocació, com deies tu, que al principi ja hi parlaves que et brillaven els ulls, gent que s'hi està sumant? Hi ha moltes infermeres, jo penso que es voldrien dedicar a ser llevadores, però l'accés és molt difícil. Per tant, estem lluitant també l'Associació Catalana de Llevadores cap aquí, cap a veure com ho fem. Estem intentant, hi ha un moviment de fer una carrera pròpia, perquè així podríem garantir les places de llevadores segons la necessitat real. Però és complicat. I estem en aquesta lluita ara mateix. Déu-n'hi-do. I tothom qui vulgui més informació pot visitar la pàgina web aquesta que dèiem del PAC, acabat amb 2 Cs, i també Instagram, oi? Totes les xarxes socials. Allà estem. Doncs, Alba, moltíssimes gràcies per portar-nos aquestes tècniques de parc. Sí, curiós. A vosaltres per convidar-me. Moltes gràcies per venir i passem el temps de cover. Sí,